Potser enfoca una mica la diagonal, no?, dels laterals. O sigui, quadra una mica. La possibilitat de vindre a projectar-los una pel·lícula dins del projecte este, que és Que gran és el cine, perquè estan rodant a diferents casals per veure les vostres reaccions i per poder parlar amb la gent gran que mos recordin, que poguéssim parlar després de la pel·lícula quan anàveu vosaltres al cine en aquelles èpoques, o a través del que vereu a la pel·lícula d'avui, que molts de vosaltres segurament ja l'haureu vist, la del Verdugo de Berlanga, les situacions que heu viscut durant la vostra vida. És per un projecte, com deia molt bé el Gavi, de la Federació Catalana de Cineclubs, que nosaltres abans de la pandèmia, abans que arribés el Covid, el maleït Covid, anàvem a residències, sobretot d'àvies i avis, i en alguns casals, a fer cinema. Ho fèiem com a cineclub, perquè molta gent no podia sortir d'aquestes residències, tenia poques oportunitats de tenir alguna sessió així més activitat cultural, i el que fèiem era anar a passar una pel·lícula i a comentar-la amb ells. I era molt gratificant, evidentment, pel públic, però també per nosaltres. Apreníem moltíssim perquè ens explicaven com era anar al cine fa 20, 30, 40, 50 anys, explicaven una mica com era la litúrgia d'aquest anar al cine. Pues la silla eléctrica son miles de voltios, los deja negros, abrazados, a ver dónde está la humanidad. A las 5 de la tarde regresan los barcos a San Carlos de la Rápita de arrancar al Mediterráneo su riqueza piscícola. San Carlos es un lugar de atracción turística, aunque quizá esté falto de habitaciones en los momentos cumbres de la temporada. Pero sin duda es ciudad que tiene, por situación geográfica, riquezas suficientes para bastarse a sí misma. Quan han fet aquesta pel·lícula aquí, que feien aquestes pel·lícules que han fet ara, només n'hi havia dos. Molt bé. Però, vull dir... Després de més avant... Llavors seria el cine de dalt i el cine de baix. Només estava el cine dels suïs que hi havia... I si volies les entrades, també... Si volies. Hi havia vegades que arribava a estar ja no n'hi havia. T'abonaves. Un momento! Un momento! Tenien els crios. Jo me'n recordo que tenia la xiqueta menudeta, que devia tindre més ells, i vol anar al cine. I com que li donava el pit, quan s'apagava la llum, jo, pam, li donava el pit, una miqueta... I a portar-vos per anar al cine. I quan anàveu en lo novio, l'acumulador vos vigilava també, no? També. Te baixava a l'internet. I si els nòvios s'arramem una miqueta, fes així, que mos miren. Però bueno, al mateix temps t'ho passaves bé perquè no hi havia cap distracció més. A 2 pessetes també feien, que els mariners feien festa, quan els mariners feien festa, passava el tio Corneta, el que anunciava la trompeta. Passava pel carrer, el senyor anava per un carrer, tenia una trompeta i l'avisava. Qui vulgui anar al cine esta tarda hi haurà tal pel·lícula, l'entrada 2 pessetes. I era per tal pel·lícula i tal que feien 2 pel·lícules. I... La primera no valia res. No hi ha... A 5 pessetes era l'entrada en diumenge. I a 2 pessetes era quan fèiem a l'hora que no sortien els mariners, i com estaven els mariners en terra, llavors feien cine, aprofitaven i feien a 2 pessetes. Per lluïnat a 2 pessetes. Sí, escolta'm, sí, la van fer un munt de vegades, perquè quan la van veure, Mare sí era la favorita, m'entens? O sigui que ne feien bastantes de pel·lícules bones, però ja
ya eran més grans, per lo menos jo ja era més gran, ja tenia 2 crios, era gran, sí. A la mitja part feien el nodo. Els crios no vaig anar mai. I després de fer el nodo, a vegades feien un trosset de dibujos animados Pels crios. pels crios. Hey, Daddy, I want a diamond ring, I want some bracelets and everything. Con el tralará, tralará, oye mi canción, que brota sin más, tralará, de mi corazón. Manolo Escobar, que cantava molt. Manolo Escobar, molt bé. Sabem lo que el viento se llevó va ser la més fabulosa. La més famosa de totes. Però bona. Jo l'he vist almenys 8 vegades. Us podíeu emportar el I berenar, el que sopar? sorties plorant, perquè com ja era al final que ella la terra i tot allò. I com te diverties plorant. Sí, els drames que agradaven. Jo em vaig veure una que m'ha fet molta impressió, Tardaves una miqueta i tornava a seguir. que va ser La semilla del diablo. Mira quina memòria té. Quina? La semilla del diablo. La semilla del diablo. D'esta molt he vist. Vam anar a veure-la a la cine del mig, que estàvem abonats. I jo estava embarassada Conta. de mon fill i no la vaig acabar de veure. Me'n vaig sortir per a fora, perquè Pues bueno, m'hi va fer molta ara- impressió, molta temor. Sents? Hoy nuestra programación de noche ofrece un nuevo título de la serie Crónicas de un pueblo. Jo quan van vindre tancar el cine ja tenia Potser llavors ja van començar a sortir les teles. No he anat mai. Però jo crec que quan ja van començar a vindre les teles i tot això, el cine sí que en feien, però ja va recaure una miqueta. M'entens? Per almenys jo el que diu ella, que quan feien una pel·lícula bonica, que sabies que la feia a Benicarló, doncs, qui tenia el cotxe i podia anar, Jo tenia cotxe i no vaig se anar mai a n'anava. Benicarló. Se Anàvem a n'anava. Benicarló. Mélodie d'amour chante le cœur d'Emmanuel. Una vegada vam anar a Andorra i vam anar... Sí, a Andorra. I vam anar a veure una pel·lícula d'estes porno que no valia una merda, parlant malament, que no va valdre res. parlant malament. Sí. I sí. allò... Molt bé. Què vam Que xalar? després- Vam riure més que no pas mos va... Vau riure més que no disfrutar del que veia, no? Que la pel·lícula No valia per res. mos feia d'allò i quan vam sortir vam dir i per això hem vingut a Andorra. Que era destape. Començava a destape. I quan vam anar...